La meva relació amb Albena comença fa ja una pila d'anys, l'any 97, que és quan Toni i Carles es posen en contacte amb mi per fer Mandíbula Afilada. Jo vaig tindre ocasió de conèixer-los quan tenien aquest primer impuls de formar la companyia, no? Amb el propòsit de poder contar les seues històries, no? Poder-les dur al teatre. I per mi, jo vaig descobrir la meva gran primera gira per tota Espanya, i amb ells vaig viure aquesta, entre cometes, maduresa d'anar provant bones funcions, funcions dolentes, públic més bo, públic més dolent. Això va ser una experiència molt rica per mi. Jo crec que em vaig fer actriu amb elles. Albena és també un cos que s'ha eixamplat moltíssim. El treball en la dramatúrgia de Roberto García, aportacions crucials com la d'Enric Solves en tot el disseny gràfic, actors com Alfred Picó, Carles Sanjaime, Noelia Pérez, Verónica Andrés, Sabater, en fi, la nòmina seria molt extensa, no? Si tinguera que destacar algo, destacaria l'amor que tenen per la professió, el cuidado que posen en cada cosa que fan, i després la capacitat que tenen de formar sempre un equip humà extraordinari. Aquesta feina nostra d'actors és molt mercenària. Tu, et criden per fer un espectacle, t'aprens aquell text, et deixes dirigir per aquella directora o director, però després el vincle desapareix. Amb Albena això és difícil que passi. Que ells creen família, i és una família que dura sempre, treballes o no treballes amb ells en un moment donat. És determinant l'aportació d'Albena en el que ha sigut el foment de la lectura i sobretot la literatura dramàtica. Dos textos que s'han convertit en bestsellers autèntics són el Joan i el Cendrós i després també La Neguet lleig, que demostra la capacitat que tenen de connexió aquests textos amb el que és l'hàbit lector. No sabria quina producció destacar-te. Tal volta, Mandíbula Afilada, per la complicitat dels actors i com juguen en el temps. Currículum, perquè crec que és un exemple de ritme i de colors actorals. No sé, Besos, per la seva diversió. Hem de tenir en compte que jo crec que se'n van fer un miler de bolos, i això és dir molt, és com un espectacle que va rodar no només pel País Valencià, sinó que es va expandir per tot l'Estat i que va donar a la companyia un grau de popularitat enorme. Jo crec que és la persona que més he rigut en un escenari, dintre i fora. És un exemple de moltes coses en la vida, de treball, d'esforç, d'humilitat, de senzillesa, i no sé, crec que és de les persones que és un privilegi tindre-les al teu costat. Toni sempre m'ha semblat com un tiet, el senyor més professional del món davant de totes les coses que enfrontàvem, però hi havia una cosa de protecció cap a nosaltres, tan maca, tan bonica. I a més ha tingut molta sensibilitat artística, no? Per tant, crec que ells dos són un tàndem ideal en aquest sentit. Toni Benavent i Carles Alberola. Individualment són fantàstics. Junts, la parella perfecta.